vídeo mostra les instruccions per fer servir l'escala Reis. L'escala Reis valora 5 ítems. 1. Parèsia facial. 2. Parèsia braquial o del braç. 3. Parèsia crural o de la cama. 4. Desviació ocular i cefàlica. 5. Afàsia, que es valoraran els pacients amb debilitat al costat dret del cos, o agnòsia, que es valoraran els pacients amb debilitat al costat esquerre del cos. Per valorar la parèsia facial, es demana al pacient que somrigui o que ensenyi les dents. Es puntua la simetria de la ganyota facial. Hola, ensenyem els dientes. Puntuarem 0 punts si la mobilitat de la cara és normal i la ganyota en ensenyar les dents és simètrica. Ensenya els dientes. Puntuarem 1 punt si la ganyota en ensenyar les dents és lleugerament asimètrica. Puntuarem 2 punts si la ganyota en ensenyar les dents és totalment asimètrica. Si el pacient no comprèn o no col·labora, es pot provocar una ganyota facial fent una lleugera pressió amb els dits al darrere de les orelles. Per valorar la parèsia braquial, es demana al pacient que aixequi els braços i que els mantingui en alt, a 45 graus si està estirat o a 90 si està assegut. Si el pacient no col·labora, cal col·locar-li els dos braços en alt. Es puntua el temps que manté els dos braços contra gravetat, sense que arribin a contactar amb la superfície sobre la que està recolzat. Levante los brazos y aguante los 10 segundos. 1, 2, 3... Puntuarem 0 punts si no s'observa debilitat o és lleugera, de manera que el pacient manté els dos braços contra gravetat més de 10 segons. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Puntuarem 1 punt si s'observa debilitat moderada, de manera que el pacient manté un dels dos braços contra gravetat menys de 10 segons. Puntuarem 2 punts si s'observa debilitat severa, de manera que el pacient no manté un dels dos braços contra gravetat. Per valorar la parèsia crural, es demana al pacient que aixequi les cames i que les mantingui en alt, a 30 graus, estant estirat i flexionant els genolls si és necessari. Si el pacient no col·labora, cal col·locar-li les dues cames en alt. Es puntua el temps que manté les cames contra gravetat, sense que arribin a contactar amb la superfície sobre la que està recolzat. Levante las piernas. 1, 2... Puntuarem 0 punts si no s'observa debilitat o és lleugera, de manera que el pacient manté les dues cames contra gravetat més de 5 segons. Puntuarem 1 punt si s'observa debilitat moderada, de manera que el pacient manté una de les cames contra gravetat menys de 5 segons. Puntuarem 2 punts si s'observa debilitat severa, de manera que el pacient no manté una de les dues cames contra gravetat. Cal valorar si el pacient té tendència a dirigir la mirada i girar el cap a un costat. En cas de presentar desviació oculocefàlica, la direcció de la mirada és cap al costat contrari de la debilitat del cos. Puntuarem 0 punts si el pacient no té tendència a girar el cap i dirigir la mirada cap a un costat. Puntuarem 1 punt si hi ha desviació i el pacient té tendència a girar el cap i dirigir la mirada cap a un costat. Per valorar la somatognòsia i la nosognòsia, cal demanar al pacient que respongui dues preguntes que sempre seran les mateixes. En primer lloc, ensenyant-li el seu braç o mà esquerra, l'afectat, li preguntarem: de qui és aquest braç? Els pacients amb somatognòsia no reconeixen el seu braç esquerre. En segon lloc, li preguntarem: pot moure bé els dos braços i aplaudir? Els pacients amb anosognòsia no reconeixen el dèficit de força al seu braç esquerre, pel que contesten que sí i intenten aplaudir. ¿De quién es este brazo? Mío. ¿Este brazo es suyo? Sí. ¿Puede mover bien los brazos y aplaudir? Con este sí, pero este no... Puntuarem 0 punts si el pacient no té asomatognòsia ni anosognòsia. ¿De quién es este brazo? No lo sé. ¿Es mío este brazo? No lo sé. Puntuarem 1 punt si el pacient té somatognòsia o anosognòsia. Con este sí, pero este no me lo noto. ¿De
quién es este brazo? No lo sé. ¿Es mío este brazo? No lo sé. ¿Es suyo? Puntuarem dos punts si el pacient té asomatognòsia i anosognòsia. ¿Puede mover bien los dos brazos y aplaudir? Sí. Per valorar l'afàsia, es demana al pacient que obeeixi dues ordres que sempre seran les mateixes. Tanqui els ulls i faci un puny amb la mà. Alguns pacients poden tenir afàsia sense debilitat al costat dret del cos. Cierre los ojos. Haga un puño con la mano. Puntuarem 0 punts si el pacient obeeix les dues ordres. Cierre los ojos. Haga un puño con la mano. Puntuarem un punt si el pacient obeeix una de les dues ordres. Cierre los ojos. Cierre los ojos. Haga un puño con la mano. Haga un puño con la mano. Puntuarem dos punts si el pacient no obeeix cap de les dues ordres. La puntuació total de l'escala va de 0 punts en pacient sense dèficit neurològic o amb dèficit neurològic lleu fins a 9 punts en pacient amb dèficit neurològic greu.